Sumem Banyoles ha dut a terme durant les darreres setmanes una campanya sobre la idoneïtat d'un canvi de model en el servei de recollida selectiva a la capital del Pla de l'Estany. La plataforma ha col·locat a les diferents àrees de contenidors de la ciutat cartells amb l'etiqueta «Un canvi de model és possible» i missatges, reflexions i dades. Per exemple, en ells s'assegura que un canvi de model faria possible disposar de més places d'aparcament i a la vegada acabar amb imatges encara avui habituals de contenidors plens o amb voluminosos al mig del carrer. També s'explica que gràcies a la posada en marxa del porta-a-porta a Porqueres i a una part de Camós l'any 2017, el Pla de l'Estany ha incrementat un 18% la recollida selectiva. I és que ja en el ple ordinari de finals del mes de setembre, Sumem Banyoles apostava per un canvi de model. El cost d'entrar tones a l'equip a la boqueta municipal s'encarirà. Això també ho sabem totes, jo ho sap l'alcalde més bé que ningú. Tot això ens portarà que no tinguem no només una ciutat bruta, sinó una ciutat més cara. Nosaltres els hem passat moltes vegades a canviar de model. Primer reduïm, després reutilitzem i després reciclem. Però aquesta part de l'última R també l'estem fent malament. I si no canviem el model, no revertirem aquesta situació. L'objectiu d'aquesta campanya és el de generar debat i reflexió entre els banyolins i banyolines i amb això Sumem Banyoles aspira a que més persones i entitats s'afegeixin al debat públic. La plataforma recorda que amb el model actual serà impossible assolir els tants percent de recollida selectiva exigits per la Unió Europea. Des de Sumem afegeixen que és una qüestió que els preocupa molt, tant per l'aspecte ambiental com per la vessant econòmica, i que pensen que cal dur el debat al carrer i fer-ne partícips a persones i entitats, d'aquí el fet de posar els cartells per informar i motivar la reflexió.